les persones s'estimaven i no era molt difícil ser feliç. Uns no eren superiors als altres, els drets eren per tots iguals. Tothom tenia tot el que necessitava i qui manava era la solidaritat. Tot i que semblin assolible, un món millor el podem crear. Sumant les diferències podria ser possible, de tots és la responsabilitat. És cert que corren temps difícils i el futur es veu cada cop menys clar, però no seria encertat negar-se a creure que un dia tot això podrà canviar. La història ens és favorable, no són pas poques les batalles que hem guanyat, i el que sempre ens ha donat tota la força és el compromís de ser comunitat. Fem que totes les injustícies no hagin succeït en va, i sentirem orgull al poder deixar en herència un futur millor per tots els que vindran. Ja fa molt temps que el poble anhela ser lliure. Sabem que mereixem molt més i no ens resignarem. De les cadenes i els paranys farem bastides i junts construirem un món on es visqui amb dignitat. I aquest fugaç i preciós miratge és un futur per molts desitjat, que a poc esdevé real a base de consciència i treball. I aquells que ens ha captivat la imatge d'un nou present pròsper i brillant, tenim clar que volem arribar i mai no deixarem d'avançar.